I així arriba el capitán general de les tropes groguetes, el Tito Roig. Bona nit, jo lògicament estic molt emocionat. És un dia històric que recordarem tots. Això pa cagar-se i no torcar-se, parlant mal. Esa m'ha ensenyat a tots alemans qui som, d'on venim, inclús quants metres té una faneca. Espectacular l'afició, en la força que animava i en la força que calçava aquests jarres de litros i que ja no te fa falta anar al gimnasio. President, quin momentazo. Minut 88, marquem el gol que ens classifica. Com l'ha vist? Han patit després del gol de Lewandowski, que tota l'eliminatòria l'únic que ha fet és regular violés que a Lewandowski l'ha deixat d'oferta per l'Eroski. Después la contra es letal, Parejo palo sexo que aguanta y la filtra a Gerard Moreno, la pasa a Chuguece, perdón, y la clava a Neuer. Y de ahí al cielo, Ana, nos va a tornar locos. Moltes gràcies a l'Alemà per l'hospitalitat i per l'elegància al pedre, menos hubo dos, com Oliver Kahn, que ho porta malament a llorar a la calle de la lloreria. I té que assumir que hem sigut millors i té que assumir que eres més que un pecat. Semifinal de la Champions League, señoras y señores, entre 4 millors d'Europa. Per mèrit propis, ni Superliga ni la figa tatía. Que pase el siguiente.